circumstàncies sanitàries no va ser possible fer aquest concert. Així que enguany, tot i anar a mascareta i prendre totes les precaucions necessàries, tenim més il·lusió, si cal, de celebrar el Nadal cantant amb tots vosaltres. El concert tindrà tres parts. La primera interpretada per la coral infantil de l'escola. La segona interpretada per la coral d'adults. I a la tercera farem unes peces conjuntament amb les dues corals. Comptem amb la col·laboració del piano de Miquel Àngel Suau. A la primera part podem escoltar un cant de brai, popular d'Israel, el pasolet, una cançó popular, la Virgen de la Navidad, un òmnium, i Estimo el Nadal de Antoni Domínguez. Amb vosaltres, el cor de l'Escola Unit, dirigit per Salvador García Batallero. Contem amb la col·laboració del piano de Miquel Àngel Suau. Thank you.
musical tradicional de Gales i tinc tant d'or com curar tot el món.